What happened to Benny? What happened to his heart and the ideals he once pursued? Què suposa per mi estar dintre de l'equip de Ren? Doncs... moltes coses. Sí que és veritat que potser ara que acabo d'aterrar no en soc encara conscient de tot, però ja vaig obrint i ja vaig dient hòstia, que estic aquí, que estic amb aquesta gent, que estic amb... I se'm va contagiant tota la il·lusió. Veig que hi ha una família molt xula i això ja de primeres em posa una predisposició molt guai. És Rent. Què dius de Rent? Quan vaig entrar en aquest món que venia de fer disseny gràfic, encara estava fent disseny gràfic, jo acabava d'arribar i em van dir hòstia, podries fer unes veus en aquest cor d'aquest musical? I jo, vale, i era la primera vegada que sabia d'aquest musical i em va flipar molt i es va quedar molt a dintre i em fa molta il·lusió estar aquí, la veritat. El personatge que faré, Ren, jo crec que té bastant té una mica de tots els que he fet. És molt diferent perquè el veig que pot jugar molt amb aquest personatge. Ha de provocar ràbia, però al mateix temps ha d'agradar, però al mateix moment ha de ser de com, ai, hòstia, li fotria una hòstia que... Però hi tinc moltes ganes de jugar-ho. With condos on the top, whose rent keeps open our shop, you stop the protest and you'll have it made. You'll see. Jo crec que aquest Ren arribarà com algú que la gent farà hola, què tal? Unes ganes que això ho vegi la gent i que flipi. O sigui que jo crec que qui conegui el musical no quedarà gens decebut i qui no el conegui se'n farà fan total i repetirà, seguríssim. A part, és que és necessari fer-lo perquè hi ha una generació de nanos que no el coneixen, que no l'han pogut viure com el podran viure i s'enganxaran, segur.